soc la Dària, soc una de les infermeres del CEJAS i en aquesta càpsula anem a parlar sobre el cicle de les violències. Quan estem dins d'una relació de violència masclista, moltes vegades no ens en donem compte perquè comença molt a poc a poc. Com per exemple, no ens deixa que anem amb les nostres amistats perquè diu que passem molt més temps amb elles que no pas amb la persona. Tampoc ens deixen anar vestides d'alguna manera determinada, que potser és la que nosaltres no ens sentim còmodes perquè simplement no li agrada, posant en burla de les coses que a nosaltres ens agraden. Després podem sentir que desconfia de nosaltres i ens demana accés a les nostres xarxes socials i li donem les contrasenyes perquè pugui veure que realment no li estem amagant res. O també inclús a vegades a l'hora de tenir relacions sexuals podem sentir que no tenim el nostre vot per decidir si realment volem tenir aquella relació o no en aquell moment, si la volem tenir d'aquesta manera o d'una altra. Moltes vegades no tenim opció de decidir quin mètode volem utilitzar perquè o no se'ns pregunta o la nostra opinió tampoc se'ns escolta. I coses d'aquestes que molt sovint són violències invisibilitzades però que hi són. Pot ser que amb el temps aquestes formes de violència vagin augmentant i el que abans eren comentaris passen a ser discussions. Amb el temps també pot ser que s'anima a tenir relacions sexuals que realment no ens venen de gust, simplement perquè ens fa sentir culpables, diu que ja no l'estimem o qualsevol cosa així. A vegades ens és difícil deixar aquest tipus de relacions perquè ens han anat aïllant a poc, hem deixat de fer els plans que a nosaltres realment ens agradaven o hem deixat de vestir d'una manera concreta. I clar, sempre que hi havia qualsevol discussió, sempre es disculpava i nosaltres pensàvem que ja està, que ja havia acabat, que segurament no tornaria a passar més, però normalment sempre torna a passar. Aquestes relacions normalment no canvien. Les relacions ens han de fer sentir bé, no ens han de fer mal. I hem de poder crear espais de seguretat i confiança on puguem comunicar-nos, dir el que volem, el que no volem i que puguem sentir-nos còmodes amb la persona que tenim al nostre costat. Per més informació podeu visitar la nostra web centrejove.org o venir al CEJAS. Fins aviat!